mar d'il·lusió il·lustrada que ballarà el somni. Sento el tancar el llibre, atapeïdes paraules, les parpelles encetades de tant llegir, d'endinsar-me a l'abisme de les històries cercades dins la ment. Explosió de silenci que cerca com destruir el buit d'allò que algú ha escrit, deixant enrere els altres, sentir la història a l'abisme entre el desig i la realitat. Omplir el buit per viatjar amb la fugida d'aquell petit espai on hi ha cabuda de tot allò après i tot allò que s'aprendrà. De Francesca Calaf i del seu llibre L'esperit de la terra, hivern d'antany. Avui, que fa tant de fred asseguda darrere la finestra, miro els arbres despullats, sento l'escalfor de la foguera. Recordo la infantesa, nits d'hiverns eternes, on el fred entrava per les escletxes. Tots assegut al voltant del foc. La llum s'apaga per restricció, s'encenen les espelmes, comença la imaginació. Després de sopar, a dormir. El fred s'esmunyia per sota les flassades. Al final, el somni transporta a indrets càlids.